històric, històric en quant a ocupació tant en interior com en costa. Han superat la previsió, que era ja del 90%, i en molts establiments s'ha colgat el lletrero de complet. I sobretot s'ha notat un increment en el consum extraordinari. Tant els comerços com els restaurants han tingut ple doncs, pràcticament durant tot el pont, i això doncs, és simptomàtic. La recuperació econòmica en el món del turisme està allí. Els datos a data d'avui seran històrics en quant al tancament de l'any, i bueno, hi ha hagut doncs, datos com és les entrades al castell de Peníscola, que gestiona la Diputació, que durant el pont han superat les 8.000 entrades, i només el dissabte hi ha hagut rècord històric en quant a dies fora de temporada alta, fora de lo que ve a ser el mes d'agost, en 3.000 entrades, jo crec que és fascinant. Jo vaig comprovar personalment que les cues arribaven fins a la plaça colindant